Hola. Benvinguts a la meva experiència en el curs d'immersió lingüística de la Universitat Menéndez Pelayo. Pues, fa uns dies vaig estar ahir al campus del Galileo Galilei fent un curs d'immersió lingüística que està fet per la UIMP, la Universitat Internacional Menéndez Pelayo. I aquest vídeo és més que res per contar l'experiència i saber el que se fa en aquests cursos. I al final tindreu com la meva opinió personal sobre tot aquest curs, el que s'ha realitzat i sobretot, que si voleu saber la meva opinió, espereu fins al final del vídeo. Anem allà! Bon dia, desfaenats. Avui és el primer dia, mos hem alçat a les 7 del matí, mos hem dutxat i a les 8 tenim el turno del comedor per desayunar. I no res, avui toca l'oral test i a veure què passa, a veure si mos tiren d'ací el primer dia o què. Bueno, acabo de fer ja el test oral i la veritat és que m'he posat un poc nerviós i he confundit kitchen en chicken. I si no me vaig anar a la 2 és perquè m'he tirat l'ací o alguna cosa, no sé. Si no esteu ben tasats és perquè m'han tirat, però no passa res. La vida segueix. Bueno, no m'han tirat, però han dit este tío es tonto. I anem a posar-li el turno 1 del comedor, que és desayunar a les 7 del matí. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ja ha finalitzat el primer dia, ha estat bé. S'ha manat ja la faena de preparar una presentació per al divendres i de fer una activitat per grups, és gravar un vídeo i presentar-lo també el divendres. I res. I esta vespre hem anat a la mar, hem estat allí, hem jugat a balón prisionero i ja està, i poc més. I demà més. Demà, com ja sabeu, m'han canviat el turno i ben prontet a despertar-se i anar a desayunar. Xiquets, anem a dinar ara. Este matí ha sonat l'alarma a les 6:30 i han baixat i han vist el bàsquet Espanya-Estats Units. No he gravat res de matí perquè estava el meu company en l'habitació dormint i estava tot, era de nit, no es podia gravar quasi res. I ara anem a dinar i a veure el futbol i res, i ja està esperant més classes fins a les 6 i crec que avui ja no me toca cap activitat obligatòria i descansarem o prepararem la presentació.
8 hores més de classe. Yes! Después de 3 días nos han fet el llit i mos han dut tovalles limpies. No sé quantes dutxes ja mos havien pegat en les tovalles brutes. No sé quantes hores ha estat. En la classe ja són les 8, les 5 hora a sopar i duré com des de les 9 del matí fent d'anglès. Hi ha gent per ahí per les terrasses fent la performance, bueno, treball en grup que tenim que fer i gravar i nosaltres esta nit gravarem una part i demà l'acabarem. Estic reventat, chiquillos. He estat preparant un poc la presentació que tinc que fer per al divendres i he decidit fer al final del Villarreal. Té un motiu especial perquè un dels motius que m'he donat a classe, un dels professors, és del Manchester United i no li agrada que el Villarreal hagi guanyat l'Europa League i pues, he decidit fer-ho d'això, ja està, per fer un poc la gràcia. I res, ara anem mitja horeta a sopar. Are you filming? Are you kidding me? Motherfucker? Are you kidding me? Gentoso. Ahir no vaig poder gravar res, o sigui, l'únic que vam fer va ser gravar el vídeo del treball en grup i acabar la presentació del Villarreal, que el tinc bé així ja les fotos per ensenyar-les al professor i res, i avui toca només fer una classe a primera hora, a segona hora. Les 2 següents hores són la presentació que veurem com és perquè improvisar tot i ja està. I al final del dia, o sigui, les últimes hores són de vespre, a les 5 crec. Tenim que ensenyar els vídeos, no sabem portar un susto perquè, com ja ho heu vist, el nostre paperot ha sigut espectacular. Espectacular. I res, i esta vespre suposa que anem a pegar una volta per València i esta nit pues, eixirem un poc i demà ja se torna a casa. Per cert, si algú té l'oportunitat de fer una cosa com aquestes, no us ho penseu, per favor, no us ho penseu. Us ho passareu de putíssima mare, però de putíssima mare. Nah, de locos. S'acaba la presentació ja i res, a dinar en un rato i esta vespre a fer una autoavaluació d'avaluar les instal·lacions i els professors i a veure el vídeo que han fet. I res, l'avaluació, pues jo què sé, a veure què posem, no? Menjar acceptable i instal·lació acceptable, que hemos necesito una gotera en la clase, per l'amor de Déu, de l'aire acondicionat. Anem de paga, xiquets. ¿Cómo? Anem de paga, xiquets. Ole tú, ole tú. Bueno, què vos ha paregut? Des del meu punt de vista, per mi és una oportunitat que no podeu perdre-vos-la. Pense que és una experiència diferent estar allí sense ningú que conegues en realitat, perquè tu vas allí a soles i no saps amb qui vas a topetar-te. En el meu cas hem trobat gent d'Andalusia, Galícia, Madrid, Barcelona, de tots els puestos, i és una experiència, per mi és
molt bona i aprens prou, és com que millor és un poc la fluidesa perquè tens que parlar en els natius sí o sí en anglès perquè si no t'entenen, en mitad de les paraules no saben el que signifiquen i jo crec que si teniu l'oportunitat no podeu desaprofitar-la. Bueno, espero que us hagi agradat molt el vídeo, doneu-li like, subscriviu-vos i doneu suport al canal, al compte d'Instagram, a tot. Benvinguts a esta família, xiquets.